Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Cada setmana a InfoJobs escoltem el director general d'una empresa, una empresa líder. És InfoJobs, és una borsa de treball privada online, líder a Espanya, el portal que més visites genera. Tota la gent que vol buscar treball, que vol trobar treball, es dirigeix d'una forma gairebé sistemàtica a InfoJobs, i cal donar una bona notícia. Segons dades del 2014, a través de la plataforma d'InfoJobs s'han signat ni més ni menys que 712.000 contractes. 712.000 contractes. Ells, des d'aquesta empresa líder, no parlen de contractes, sinó que parlen d'alegries. Per tant, 712.000 alegries. Volem recomanar-vos el blog del director general d'InfoJobs. Ell és el Jaume Gurt. El seu blog és Un CEO sin corbata. Un CEO sin corbata. Jaume Gurt, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem d'una paraula que, a part de ser territori claríssim dels poetes i territori claríssim dels músics, també és un territori claríssim, i ha de ser claríssim, de les empreses i de les organitzacions. Parlem de l'amor a les empreses. Amor, no? Quina paraula més estranya, sí, no sé, per parlar, sí, d'empreses, però exacte. L'amor està tot arreu. La meva experiència em diu que a l'amor el cor de les persones s'obre, i quan s'obre succeeixen coses molt, molt grans, no? Llavors, per què no parlar d'amor? Clar. Estem parlant de que les empreses volen ser competitives. Estem parlant de que volem equips que treballin conjuntament i siguin eficients. Estem parlant de que volem clients fidelitzats. Què tenen en comú totes elles? Mm-hmm. Que si ho fas amb amor, clar, i si les mires amb amor, això succeeix, no? Llavors, allà és on es produeix la màgia. Per tant, és el des d'on fem les coses, Jaume, el des d'on diem, des d'on fem. Jo recordo quan era petit, quan feien mal les cames, jo vaig tindre la sort o desgràcia de créixer molt de pressa, i la meva mare sempre em deia, això et passa, això és normal, no? Et fa mal els genolls, fa mal les cames, perquè com que els ossos creixen tan de pressa, clar, doncs posés un dolor. I jo recordo que ella simplement se sentava, sí, i em posava les mans, no?, a sobre el lloc on jo sentia aquell dolor. Sí. El que m'estava donant era amor. Clar. I allò em curava, allò, clar, em feia sentir-me bé. Clar. Què no pot fer l'amor entre les persones? Si una cosa tan senzilla com aquesta transformava la meva percepció d'aquell moment, no? A les empreses passa exactament igual. Jo, a la meva gent, uh-huh, la miro amb amor. Uh-huh. I ells ho noten, ells ho saben. Des d'allà obtinc transparència, honestitat. Ells són propers, se m'acosten, m'expliquen coses. Clar. I des d'allà, i jo des de la meva posició, llavors puc canviar aquelles coses que no funcionen, puc transformar les relacions, puc transformar els processos. L'amor ho pot tot, és l'eina més poderosa que tenim al nostre abast. El que passa és que a vegades no ens ensenyen a utilitzar-la dintre del món empresarial. Exacte, a vegades sembla que l'amor és un territori només privat, és un territori de les emocions a casa, domèstiques, familiars, emocionals, i que quan traspassem el llindar de la porta de l'empresa, les emocions s'han d'aparcar, no? És terrible, això. Jo aquesta setmana ho parlava amb un amic, no?, sobre la pressió que té la gent quan va a vendre, o la pressió que patim la gent quan estem buscant una feina i no la tenim, no? Mm-hmm. Jo li deia, jo vinc del món de les ventes. Jo sempre m'he acostat als clients no per anar a vendre'ls, no per anar a endossar-los alguna cosa i emportar-me la comanda que em demana, sinó m'he acostat sempre intentant mirar què hi havia allà darrere, no? Des d'una aproximació de vinc a ajudar-te, mm-hmm, jo t'estimo. I quan les coses s'estimen, sí, creixen. Quan, sí, tu estimes a les plantes, sí, i els hi parles amb carinyo, creixen. Sí. Com tractes els teus fills amb amor? I què fan? Creixen i es desenvolupen el millor possible. Clar. A dintre l'empresa passa exactament igual. Mira els teus companys amb amor, mira els teus treballadors amb amor, i veuràs com ells et reflexen el mateix, perquè és imparable. Quan algú et fa un petó, mm-hmm, què tens ganes de fer, de tornar-li? Clar. Això és un regal, aprofitem-lo, perquè des d'aquí, des de la nostra empresa, sí es pot estendre després cap als nostres proveïdors, als nostres clients, i sens dubte, un entorn així
no pot ser mai dolent. Claríssim. Per tant, l'amor com a motor de moltes coses a les nostres vides i també a la nostra vida en el món de l'empresa. L'amor com a una, com un bé essencial, com un valor essencial de les empreses perquè tot vagi millor. En definitiva, és el gran inspirador. L'amor sempre ens inspira, inspira els poetes, però també ha d'inspirar els líders empresarials. Gràcies, Jaume Gurt, director general d'Infojobs. Fins la setmana que ve. Molt bona nit.